noche se ha encendido como una sorda hoguera de llamas minerales y oscuras embestidas. Jo l'any 2010, sí, aquest que estem, ja tenia previst fer una gira. Però no una gira, diguéssim, com la que tinc prevista que enguany, que és presentar l'espectacle Hijo de la Luz y de la Sombra amb poemes de Miguel Hernández. No una gira pues, de concerts, diguem, normals, entre cometes, en la que hi hauria una part amb poemes de Miguel Hernández, perquè aquest any celebra el centenari i ningú hagués entès que posés jo un escenari sense tenir preparat un espai per fer un homenatge a Miguel Hernández. Llavors el que jo vaig pensar és que amb la idea de que tot quedés una mica més fresc, més nou, doncs escriure, fer un parell de cançons noves, posar música a un parell de poemes nous. Ahir em vaig emmerdar, em vaig posar dos, a tres, a quatre, sí, i vaig anar, i jo creixia, i va créixer tant que al final va resultar aquest projecte, que és el fruit de l'haver estat allí treballant amb l'obra d'aquest poeta i adonar-me'n la vigència, la frescura, els rodons, lo màgics que són avui per avui els poemes de Miguel Hernández, lo vigents, és a dir, té una vigència que semblen escrits ahir i aquí, amb independència del temps i les circumstàncies que el van dur a escriure'ls. I de que nos echemos tú y yo sobre la manta. I en aquest procés també t'hi trobes l'Ajuntament d'Elx, oi? Que tenia ganes, bueno, que és dipositari del llegat i que tenia ganes també d'honrar la memòria del poeta. Quan l'Ajuntament d'Elx sap que jo estic treballant amb aquest projecte, doncs llavors ells es proposen per actuar d'alguna manera com a punt de partida d'aquests concerts, no? Dels concerts que estaven, que com a resultat del treball jo pensava plantejar. De fet, ja estan plantejats i arrenquem a ells el dia 27 de març. I passareu també pel Teatre Grec de Barcelona? Passarem pel Grec, sí. Estarem al Grec una setmana, pràcticament, en la primera setmana de juliol, més o menys. Deies que són uns poemes que tenen una màgia, que encara la tenen. En alguna entrevista he llegit que citaves una frase d'un altre, que Miguel Hernández era un poeta pobre que escrivia com els rics, però que l'entenien els pobres. Això és una aproximació a una frase d'Agustín Sánchez Vidal, no? Que sempre diu que la gran cosa de la poesia d'Hernández és que s'havent nascut tan pobre i amb tantes dificultats culturals, doncs arribava a escriure com els poetes més rics i més sofisticats, no? Però de manera que doncs, la seva poesia era senzilla, era natural i permetia que l'entengués tothom. Aquest repte ja t'hi vas enfrontar fa gairebé 40 anys, però com es fa per triar, per seleccionar poesies per després musicar-les? Quin procés es segueix? M'imagino que no és una fórmula màgica, però... És un procés, és fotre-s'hi de cap. No es tracta de dir aquesta sí, aquesta no, no tant, no? Tu vas allí i comences a treballar. Jo el que he tractat és que les cançons naixessin d'una manera fàcil, és a dir, que tot regés d'una manera senzilla, sense haver de barallar-me molt amb el poema. Llavors jo anava caminant per tota l'obra i n'hi havia un que més o menys intuïa jo que podia acabar sent una cançó que m'agradés. Llavors començava a treballar, si bé si sortia alguna cosa bé ho guardava, si sortia alguna cosa no m'agradava i m'agradava la poesia, la deixava i ja tornaré, però no l'apretava molt. I així he anat passant i repassant i repassant per tota la poesia. Per això aquest disc, aquest de segon treball, és un treball molt més panoràmic que el primer, no? I malgrat la dificultat que pot semblar que té l'haver iniciat un segon treball
prescindint, evidentment, de poesies tan contrastades com pot ser l'Elegia, el Pare de la Libertat, el Niño Juntero, les Nanes de la Cebolla. Malgrat tot això, doncs, el material de Miguel Hernández és molt, molt abundant. El material que permet treballar-lo musicalment és molt abundant. Fins i tot, diguéssim que hem quedat un grapat d'històries pendents, segurament pel 150 aniversari les podrem fer servir. Ara parlàvem també de l'altre, del disc de fa gairebé 40 anys. Les sensacions, quan vas enllestir aquell i quan te l'escoltes per primera vegada i les sensacions que has tingut ara, com són? Bé, no me'n recordo molt bé, una cosa tan delicat com les sensacions. Sé com el vaig fer i sé que estava molt content. Aquest és un disc molt més elaborat, quan tampoc vol dir masses, no vol dir gaires coses més, perquè una de les coses que m'agrada molt del disc del 72 és que, malgrat ser un disc molt senzill, el Burrull va fer uns treballs molt sòlids amb els arranjaments, uns treballs d'arranjament que segueixen vigents en aquest moment. És a dir, nosaltres tocarem en aquests concerts, tocarem evidentment tot el disc d'aquest any, de l'Hijo de la Luz i de la Sombra, però també tocarem moltes cançons d'aquell primer disc i les tocarem amb un arranjament, amb l'arranjament original, l'arranjament ajustat a l'arranjament original, perquè evidentment la composició de músics és diferent. L'arranjament original del Burrull és fantàstic. I no estarà sol, oi, en aquesta gira? T'acompanyarà? Jo sóc com el Liverpool, mai que vinc sol. Molt bé. Això serà un gra de sorra potser per oferir més reconeixement a un poeta que potser no està prou reconegut o que no ho està en la mesura que hauria d'estar? Això és un gust personal que jo em dono. Quan em vaig proposar fer aquest treball, no ho vaig fer pensant en difondre el poeta, malgrat que això doncs passa, em sembla molt bé, però és una cosa complementària. Jo ho vaig fer perquè amb la poesia d'aquell home jo m'hi sento molt, molt proper, perquè m'agrada el que diu, perquè m'agradaria haver-ho escrit, i llavors perquè veig que allò és una cançó, per moltes raons que em fan fer d'allò una cançó i cantar-la i apropiar-me-la d'alguna manera, no? Això és el que m'importa i el que ha de ser. Després doncs, pot ser que això que doncs, hi hagi una difusió de l'obra que ajudi a que la gent s'hi acosti o tingui un desig més gran que el que tenia abans per acostar-s'hi al llibre, perquè és bo que la gent no perdi mai de vista que d'alguna manera que aquest disc com l'anterior no són més que tràilers de la poesia d'Hernández. La poesia d'Hernández és més llarga, més intensa, més important i estan els llibres. Saps que la gestió del llegat d'Hernández no està sent fàcil, estan havent-hi alguns problemes. Tu t'has trobat amb alguna mena d'impediment o amb algun fet que t'hagi... Conec totes les dificultats, els entrebancs i els merders que hi ha al voltant del llegat i d'altres històries. Porto molts anys relacionat amb Miguel Hernández, amb la família de Miguel Hernández, amb el llegat de Miguel Hernández, amb tot això, i estic absolutament al tanto que no comento res. A través de tus huesos irán los olivares. Canviant de tema, al desembre va rebre el Premio Nacional de Músiques Actuales. Una mostra més, un premi més al llarg de tota la teva carrera. Com el reps tu, els premis, els reconeixements? Bé, no és un premi més, eh? No és un premi més. No, crec que és un premi fonamental de la vida de qualsevol músic que espera rebre, no? Espera o desitja rebre. Deies que es feia justícia, oi, amb la creació d'aquest premi? Jo crec que es feia, sí, però no tant amb mi. No, amb la música. Es feia, sí, la meva tieta pensa que es feia justícia amb mi, però jo crec realment que es feia justícia amb la música, no? amb la música popular, que sempre ha estat vista per els més nostrats com la germana pobra, no? És a dir, com una menor, com una cosa així molt, molt,
molt prescindible. I bueno, em sembla que està molt bé equiparar-ho a totes les altres arts. De la música sempre se'n parla, del futur de la música, però potser especialment hi ha una branca més pessimista que diu que la música està molt malament i que està tocada... I hi ha una altra branca que no, que creu que està en un moment molt prolífic. Aquí a Catalunya, per exemple, hi ha bandes de molts estils i variants diferents. Com ho veus, tu, això? La música no està malament, la música no ha estat mai malament. Aquí poden estar malament els músics, però la música no, la música està estupenda sempre. La música té unes possibilitats meravelloses. Pot estar malament la indústria, però la música no, la música és fantàstica. Pot estar malament els mitjans de comunicació i les maneres, pot haver els conductes i els canals, poden estar embussats, però la música està fantàstica. El que cal és que doncs, les coses passin de modo i manera que tothom qui fa música tingui possibilitat de poder-la transmetre als altres. Que tothom que fa música tingui la possibilitat de poder viure de la feina que fa. Que tothom que fa música tingui la possibilitat de poder col·locar-la a l'aparador de la música perquè sigui la gent la que triï i no siguin d'altres els que triïn abans que ell quina música han de sentir i quina música no han de sentir. Crec que la tecnologia no és mai un impediment. Les tecnologies representen només avantatges. El problema està en l'ús de la tecnologia, l'ús que faci, qui el fa servir i com el fa servir. Aquest és el problema. La tecnologia amb ella mateixa és fantàstica. Amb la gira 100% Serrat i amb les gires posteriors ja ens vas demostrar que estaves en plena forma i que estaves totalment recuperat. Et continua la gent preguntant com et trobes, com estàs? Bueno, això m'ho seguiran preguntant, em sembla molt bé perquè és una mostra d'interès i, bueno, i em trobo bé, si no em trobés en disposició d'afrontar una història com aquesta, tan dura no hi entraria, no? Però no només m'hi trobo en condicions, sinó que fa molt temps, tinc moltes ganes de pujar-me al camió i tocar i anar-me'n i començar ja a fer voltes pel món i portant aquestes cançons que amb tanta il·lusió he preparat i mostrant aquest concert, que serà un concert molt diferent, serà un concert en el que només hi haurà cançons de Miquel Hernández, serà un monogràfic. I això vull explicar-ho molt a la gent per dues raons. Primera perquè sàpiguen què aniran a veure, que és important, i segona perquè no tinguin por, perquè el que aniran a veure està molt bé. No cal que hi hagin els grans èxits històrics. Hi haurà altres cançons. Hi ha altres cançons que també han sigut grans èxits, però que són de Miguel Hernández. Hi ha altres cançons que avui que han de començar a tractar-se amb la gent. Que tot aquest conjunt conforma un espectacle fantàstic, amb un treball d'audiovisuals molt elaborat i realment molt, molt, molt acurat, que farà que ens ho passem molt bé. O sigui, no és un disc pensat només pels amants de la poesia o pels seguidors de l'obra de Miguel Hernández, sinó tant pels seguidors de la música del Serrat i del públic en general. No, és un disc de cançons. Cançons que són lletres de Miguel Hernández. I jo les cançons les escric per tot arreu, les tiro a l'aire i que les agafi qui vulgui agafar-les. Jo faré el possible per escampar-les tot el que puc. Però les cançons volaran pel seu compte i aniran a parar a tot arreu. No estan escrites per ningú en particular, estan escrites per mi. I l'última, potser és una setmana menys indicada, però com veus el tema del Barça? Com el segueixes? Líder, no està líder, el veig líder, però és el que està, hi ha primers. Sí. M'estimo més sempre anar primers mirant els altres pel retrovisor. És que el problema que a vegades tenim és que perdem un partit i sembla que se'ns sorri el món, eh? Mira si estem jugant bé i si ho estem fent bé, que perdem un partit i sembla que el món se'ns sorri. I si no, Serrat Culer no pateix, eh? Jo pateixo, sí, disgusto i passen però si en algun moment algun dubte se m'acosta, li dic fuig d'aquí. Però amb el gènere, fuig d'aquí. Perquè tenim un grup de gent que ens està donant moltes alegries i que com a mínim mereixen que el respectem molt i que l'ajudem molt a tirar endavant. Però la trucada del Sabina quan va acabar el partit amb l'Atlético... No va tocar. No, jo crec que ni se n'enteraria ell. Devia estar fent coses. Molt bé, perfecte.